En un món transformat per la tecnologia. Cada dia, centenars de milions de persones utilitzen la intel·ligència artificial sense prestar-li gaire atenció. Des de les recomanacions de pel·lícules a Netflix fins als assistents virtuals als nostres telèfons, la IA ja és a tot arreu. I al cor d'aquesta revolució hi ha ChatGPT, una eina d'IA que està canviant la manera com ens comuniquem, aprenem i interactuem amb el món. ChatGPT ha crescut enormement des que va sortir l'octubre del 2022, trencant tots els rècords. L'octubre del 2024, només 2 anys després, tenia 220 milions d'usuaris actius, que feien gairebé 2.000 milions de requeriments al sistema d'OpenAI. Aquestes milions de persones d'arreu del món l'utilitzen per generar textos, traduir idiomes, escriure codi i fins i tot composar música. La seva capacitat per processar informació i generar contingut com si fos humà ha deixat tothom sorprès, però també alarmat. Aquest creixement tan ràpid ens fa preguntar-nos com està impactant la IA d'OpenAI en la nostra societat. A més, està creixent més als països emergents. L'Índia i el Brasil lideren el rànquing després dels Estats Units, amb Europa en 4a posició. Com està canviant ChatGPT la nostra manera de pensar i veure el món? Qui controla aquesta tecnologia i per a quines finalitats la fan servir? Aquestes són només algunes de les preguntes que explorarem. La intel·ligència artificial, a través de plataformes com ChatGPT, està prenent un paper cada cop més important en com s'expliquen les històries i la història a nivell mundial. Ja no depenem només dels diaris, la ràdio, la televisió o les escoles per informar-nos i formar les nostres opinions. La IA s'ha convertit en una nova veu, capaç de crear contingut a escala planetària i de difondre'l arreu del món. A més, la majoria d'aquests usuaris es troben en la franja d'edat dels 18 als 34 anys, un grup demogràfic crucial que representa la propera generació de líders, influents i votants. Aquesta nova realitat té conseqüències importants. D'una banda, la capacitat de la intel·ligència artificial per traduir idiomes i generar contingut adaptat a diferents cultures pot ajudar a fer que la informació arribi a tothom i connectar persones de diferents parts del món. Imaginem un futur on no existeixin barreres idiomàtiques ni culturals gràcies a la IA, on el coneixement i les històries de diferents cultures es comparteixin i s'enriqueixin mútuament. No obstant això, aquesta capacitat de la intel·ligència artificial per modelar narratives també comporta riscos. Qui decideix quines històries s'expliquen i des de quin punt de vista? La influència de les grans empreses tecnològiques, principalment americanes, en el desenvolupament i la difusió de la IA ens fa preguntar-nos si això portarà a una homogeneïtzació cultural i a la imposició d'una única visió del món. No tots els països utilitzen la intel·ligència artificial de la mateixa manera. Ni tots es mostren satisfets amb aquesta visió del món políticament correcte a l'americana. Els Estats Units i la Xina són els líders en el desenvolupament de la IA, amb empreses com Google, Microsoft, Baidu i Tencent al capdavant. La Xina ha prohibit ChatGPT i altres plataformes LLM americanes, buscant controlar la influència externa i assegurar la comparació de continguts que podrien desafiar la versió oficial del Partit Comunista. Aquesta concentració de poder en mans d'unes poques empreses, en la seva majoria americanes, té conseqüències geopolítiques importants. Per això, països com Rússia, Iran, Corea del Nord, Cuba i Síria també han imposat restriccions per raons similars. Altres estats permeten versions limitades, com les monarquies del Golf i països com Tailàndia. La influència d'aquestes empreses va més enllà de la tecnologia. Els governs i les classes dominants estatals intenten mantenir el poder sobre la història que ells mateixos escriuen i expliquen. Ara, els és més difícil. Les plataformes d'IA, com ChatGPT, s'utilitzen arreu del món per accedir a la informació, comunicar-se i consumir contingut. Aquesta omnipresència els dona un gran poder per influir en l'opinió pública, modelar percepcions i promoure certs valors i ideologies. Aquesta influència no passa desapercebuda per als governs del món. Tots veuen en la intel·ligència artificial una amenaça a la seva sobirania nacional i a la seva capacitat per controlar la informació que reben els seus ciutadans.
I és que la ideologia del mitjà és la ideologia de qui paga el seu entrenament i funcionament. I ChatGPT no és diferent de les altres. Això també porta a alguns estats reconeguts com a democràtics a implementar mesures per controlar l'accés a aquestes plataformes i la seva informació, i a intentar desenvolupar les seves pròpies alternatives nacionals. L'expansió de la intel·ligència artificial ha generat diferents respostes per part dels governs. Mentre que alguns països l'han acceptat més o menys obertament, d'altres han optat per la censura i el control estrictes. La Xina, per exemple, ha implementat un sistema de censura molt estricte per controlar la informació en línia, inclòs l'accés a plataformes d'IA com ChatGPT. Aquesta censura sovint es justifica en nom de la seguretat nacional, l'estabilitat social o la protecció de la cultura. No obstant això, aquests arguments solen amagar un intent de controlar la informació i silenciar les veus dissidents. La censura de la intel·ligència artificial planteja seriosos dubtes sobre la llibertat d'expressió i el dret a la informació a l'era digital. No obstant això, com a acte reflex, la resistència a la censura de les plataformes d'IA es manifesta de diverses formes. Des de l'ús de xarxes privades virtuals, o VPN, per saltar-se les restriccions geogràfiques fins al desenvolupament de plataformes d'IA de codi obert i descentralitzades, com Meta. Ciutadans i activistes d'arreu del món lluiten dia a dia per mantenir viu l'accés a una internet lliure i oberta, diversa i independent dels estats, però també de les empreses americanes i la seva censura en el finançament i entrenament de les IA. La capacitat de la intel·ligència artificial per generar contingut que sembla real i convincent, encara que no sigui cert, planteja un desafiament mai vist fins ara per als governs. Amb un trànsit de gairebé 2.000 milions de visites mensuals i una mitjana de 9 visites setmanals per usuari, a ChatGPT el problema s'engrandeix. OpenAI té el potencial d'influir massivament en com es presenta i entén la història en diferents contextos socials i polítics. Durant dècades, els estats han controlat en gran mesura la informació a través dels mitjans de comunicació tradicionals i l'educació. No obstant això, la proliferació de plataformes d'IA com ChatGPT està debilitant aquest control. La intel·ligència artificial permet als ciutadans accedir a informació de diverses fonts, comparar diferents punts de vista i formar-se les seves pròpies opinions, sense dependre de la versió oficial. Això pot ser especialment important en països amb governs autoritaris o democràcies febles, on la IA es converteix en una eina potencial per desafiar la propaganda i accedir a informació no controlada. Aquesta pèrdua de control sobre la informació genera inquietud entre alguns líders polítics locals, però sobretot entre els activistes en propiciar aquestes intel·ligències artificials un model de ciutadà a mida de les multinacionals, en què només pensi a treballar, competir i fer-se ric per qualsevol mitjà. En un món on la informació és poder i la xarxa social X ha marcat el relat fins avui, un relat basat en la destrucció personal i l'insult, les IA han apostat pel ciutadà competidor davant el col·laborador, premiant un perfil també d'acord amb el liberalisme salvatge, que considera l'Estat i els seus serveis com un malbaratament del qual només es beneficien els febles. La capacitat de la IA per influir en l'opinió pública i mobilitzar la ciutadania es percep com una amenaça per a l'estabilitat i l'ordre establert dels poders de sempre.